1876, Casino Club, Vilafranca. Descobreix un nou concepte de discoteca. La sala de festes on tu marques la diferència. El punt de trobada per les nits del cap de setmana. L'escenari on l'ambient és sempre el de les grans ocasions. 1876, Casino Club, Rambla de Sant Francesc 25, Vilafranca. Obert divendres i dissabtes. 1876, Casino Club. Amb el suport de Coca-Cola, Estrella Damm i Legendario.